Gràcies, presidenta. Senyories, el camp català ens demana que reaccionem. Més de 3.000 persones es van manifestar a Lleida el passat 14 de febrer. El sector de la fruita dolça ens ha elevat el seu crit d'auxili, però també ho han fet les explotacions agrícoles familiars de tot tipus. Explotacions que creen i donen forma al teixit socioeconòmic de les comarques de Lleida, que són claus per consolidar la població al territori i són la base del desenvolupament rural. La resposta no es pot fer esperar més. El sector de la fruita de pinyol és un sector estratègic per l'economia agroalimentària catalana i ho és molt especialment per les terres de Lleida. Catalunya té prop de 50.000 hectàrees de plantacions de fruita, un 82% a Lleida, amb una producció de gairebé 900.000 tones. A més, Catalunya exporta un 80% de la fruita als mercats estrangers. Les petites explotacions són, sens dubte, la baula més feble de la cadena alimentària. Són molt preocupants les liquidacions per sota del preu de cost que estan rebent els productors de la fruita dolça. Els pagesos reben 20 cèntims per quilo, mentre que el cost de producció és de 40 cèntims al quilo. I a la vegada, les grans superfícies multipliquen els preus de venda i també els seus beneficis. Mirin, no els descobreixo res de nou si els dic que la crisi de la fruita dolça és una crisi estructural, que fa anys que s'arrossega des del veto rus, però també perquè les últimes campanyes han sigut molt dolentes. Al 2017, precisament, la llavors consellera d'Agricultura, la companya Meritxell Serret, ara a l'exili, va posar en marxa el Pla d'Acció de la Fruita Dolça, que encomanava algunes accions a la Generalitat i també als agents del sector. Els he de dir que el govern de Catalunya ja ha fet la seva part de la feina. Pot dir el mateix al Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació? Sabem que la solució no serà fàcil. De fet, som conscients que serà complexa, i més si la Unió Europea no hi posa de la seva part. Aquí hi ha deures per tothom. Seguirem amb atenció el desenvolupament de les mesures que s'han anunciat avui i veurem si són d'aplicació immediata i si resulten suficients o insuficients. Com s'explica, però, que el Ministeri rebutgés col·laborar amb la Generalitat en el pla d'arrencades? Com s'explica que s'incomplís aquest compromís que existia? És precisament des de la preocupació pel sector fructícola català que hem presentat algunes esmenes en aquesta línia per garantir que el Ministeri s'implica de seguida amb recursos i en col·laboració amb la Generalitat. Les hem presentat també per fer sentir la veu i les demandes de la Plataforma en Defensa de la Fruita Dolça, integrada per la pagesia, l'empresariat, sindicats i representants municipals de Lleida. I les hem presentat a una moció que toca de passada temes prou importants i que caldria tractar al nostre entendre més a fons. Per exemple, quan proposa la potència estacional i es descuida les cooperatives de transformació de producció agrària o quan aborda de manera escueta un tema prou important com és la reforma de la PAC. La pagesia ens demana que passem a l'acció. Els intermediaris i les grans cadenes s'emporten beneficis mentre que els pagesos sobreviuen com poden, amb un envelliment progressiu i sense que el jovent trobi al·licients per continuar amb les explotacions agràries. Els pagesos i les pageses de Lleida ens diuen que no volen ser l'última generació que visqui dels seus fruits. Per tot això, des del grup d'Esquerra Republicana, Euskal Herria Bildu, ens fem nostra la seva proclama. Salvem la pagesia, defensem el món rural. Muchas gracias, señoría.